M2A Sports Management és el nou propietari del Club Futbol Badalona, una empresa consultora de nova creació que està especialitzada en la gestió esportiva. Com a caps visibles, s'hi troben el Marc Serra, expert en el desenvolupament del negoci a l'indústria de l'esport, i també l'Amir Garranach, persona que compta amb més de 10 anys d'experiència com a membre de la FIFA. M2A Sports Management ha assumit la major part de l'accionariat del club i d'aquesta forma vol impulsar un objectiu ambiciós de portar el Club Futbol Badalona a la Primera Federació. Durant les pròximes setmanes, els nous propietaris presentaran aquest projecte de manera més detallada, establint com a parts fonamentals la col·laboració amb l'Ajuntament, Fundació del Club, socis i afició, ja que no és només un projecte esportiu, sinó també de ciutat.